Els mots clau de la història nord-catalana. Avui. Tractats. Dos tractats han marcat profundament la història dels catalans del nord. El primer fou el Tractat de Corbeil, el 1258, que va delimitar la frontera amb França al massís de les Corberes. El rei Jaume I el Conqueridor pactava llavors amb Lluís IX la fi de l'expansió catalana nord enllà, a canvi del reconeixement definitiu de la independència de Catalunya. El segon tractat, el Tractat dels Pirineus, signat a l'Illa dels Faisans el 1659, va ser molt diferent. Aquest acord, que posava punt final a 24 anys de guerra entre els reialmes de França i d'Espanya, va consistir sobretot en un intercanvi de terres entre les dues monarquies. Els comtats del nord serviren llavors de moneda de canvi perquè els castellans conservessin llurs possessions a Flandes. Cap institució catalana no fou consultada sobre la delimitació de la nova frontera, ni la partició del seu país. Els historiadors asseguren que els representants francesos anaven molt més ben preparats que no pas els espanyols, que les negociacions van ser molt dures, sobretot al moment de partir per la meitat la comarca de la Cerdanya, i que va anar d'un pèl que la comarca del Vallespí no romangués al sud de la frontera.